esperaria un partit molt intens perquè ha sigut un partit molt ràpid, amb una pressió molt alta dels dos equips i eren ocasions constants, molta concentració sobretot, i jo crec que és un partit bonic de veure des de la porteria, perquè és una participació molt gran, quan a vegades és un partit més lent, pues, és més d'ocasions concretes, però crec que aquest partit és molt bonic de veure des de la porteria perquè t'impliques més en el joc. És que t'hem vist fer diverses aturades de mèrit, durant la segona meitat, també la primera, però sobretot la segona. Sí, la segona, la veritat, que bueno, tens un dia, a vegades tens un dia, també depèn de l'entrenament, òbviament ens enfrontem molt, tant jo com l'Eric, però mira, avui estava inspirat, estava concentrat, estava ficat al partit i bueno, jo estic encantat de poder ajudar el meu equip. Doncs escolta, enhorabona. Moltes gràcies.